Enguany s'inicia la setena edició de l'EAM. L'EAM és una escola que ofereix dos cursos d'estudis reglats d'arts escèniques. Va dirigit, per una banda, a joves i, per l'altra, que tenen la possibilitat després de fer uns estudis artístics superiors i per una altra banda, va destinat també a adults que propicien la formació contínua d'aquests adults. Aquest any hi haurà el grup de primer, que tindrà més o menys uns 20 alumnes, i segon, m'acaben de comentar que ja n'hi haurà uns 15. Que això significaria cobrir les places que estan previstes. La novetat més important de l'EDAM enguany és que fins ara s'havien fet classes a Ferreries i a partir d'enguany se donaran a les instal·lacions del nou teatre d'Albert Camí de Sant Lluís. L'EADEM està dividida, com deia la senyora consellera, en dos nivells i la dotació d'hores que tenim coincideix amb allò que està regulat per la Conselleria d'Educació i Cultura del Govern Balear i que també està reconegut per l'Escola Superior d'Art Dramàtic de les Illes Balears. És important aquest vincle que hi ha entre l'Escola de Menorca i l'Escola Superior de Mallorca. Nosaltres fem d'interpretació 170 hores, de veu 100 hores i de moviment 80 hores. Els estudiants venen de tots els indrets de Silla i això és molt significatiu perquè demostra que després de 7 cursos l'EADEM està molt arrelada com a única opció realment vinculada als estudis superiors i com a opció formal d'aquests estudis artístics a Silla. El preu per tot l'any, és un preu públic, evidentment, són 180 euros. Per tant, és un preu molt raonable dins el que significa la dotació d'hores que nosaltres estem oferint. I ara passaria a la paraula. Enguany, és de 7 anys, sense dir, això ja vol dir qualque cosa, vol dir que l'escola s'ha arrelat ja a Menorca i una mica també aquesta anada a Sant Lluís també facilitarà molt aquest arrelament. Aleshores, per tant, introduir una mica els conceptes, són introduir l'alumne en el concepte de veritat teatral, espai teatral i escolta teatral, segon, el joc dramàtic, tercer, seria proveir a l'alumne de les eines necessàries per exercir la seva feina amb llibertat i consciència, després introduir a l'alumne a la percepció de la pròpia capacitat emotiva i ja cinquè punt seria exercitar la voluntat i la disciplina en relació del treball actoral. Vull dir que és una matèria que pot assumir qualsevol persona amb interès d'evolucionar dins el camp de la interpretació. No tothom volem que siguin primeres figures, senzillament és una formació integral d'aquesta persona que tant li podrà servir per exercir d'advocat com de botiguer com de dentista. Perquè és un fet comunicatiu i això afavoreix les relacions humanes i això també és una part molt important de l'objectiu de l'escola.